Aquest és un altre capítol dels 24 períodes estacionals del calendari xinès. Podràs trobar més informació sobre aquests 24 períodes anomenats Jieqi clicant en aquesta targeta. Avui parlarem del període que va del 23 d'agost al 6 de setembre. La data exacta pot variar depenent de l'any. Aquest període porta el nom de Chushu, que podem traduir com a final del temps de calor o el límit de la calor. Aquest període de 15 dies comença quan el Sol ha recorregut 150 graus de l'eclíptica. Els tres estels de la cua de l'Ossa Major senyalen cap al sud-oest. Aquesta posició s'anomena Shen en xinès i correspon al metall en la teoria dels 5 elements. Chushu és el 14è període Jieqi i serveix de frontissa entre l'estiu i la tardor. El caràcter Chu vol dir aturar-se, arribar a un final, stop, també en alguns casos matar. És el final de l'estiu. En el calendari tradicional xinès estem just en el centre del 7è mes lunar. La xifra 7 té un significat simbòlic en la numerologia xinesa. En el llenguatge del I Ching, el llibre dels canvis, correspon a la renovació, al renaixement, a un nou principi. Si en comptes d'una quinzena estiguéssim parlant d'una franja horària, ens estaríem referint a la franja que va de les 4 a les 5 de la tarda. En aquest moment, l'energia del Sol ja no és tan intensa, comença a refrescar, hi ha menys hores de llum. L'energia del món natural es comença a recollir. La temperatura, però, es mantindrà alta. Serà durant la següent quinzena, Pailu, quan notarem més aquests canvis de temperatura. Un proverbi taoista diu: hi ha un tigre a la dreta i un drac a l'esquerra. La dreta correspon a l'element metall i l'estació de la tardor. Recordem que el tigre de la tardor és aquella sensació de xafagor que ens pot fer sentir malament, incòmodes i angoixats. El tigre de la tardor té a veure amb el vent, amb la xafagor, amb els canvis de temperatura sobtats. Especialment quan el vent s'aixeca des de l'oest, que és l'estació relacionada amb el metall. Als països catalans sabem que quan s'aixeca el vent de ponent hi haurà molta xafagor, calor i sequera. La quinzena de Chushu a Xina és una època de celebracions i festivitats. Es donen les gràcies pel final de l'estiu i pel principi d'una bona tardor. Aprofitant les temperatures més amables, s'acostumen a fer excursions a la muntanya per contemplar els paisatges, en quietud i silenci, o simplement ajeure's a la gespa per tal de contemplar el pas dels núvols. A la zona costera, els pescadors també fan celebracions demanant una bona collita de peixos. Com hem dit abans, el 7è mes és un mes especial, de canvi i traspàs. S'obre una porta que uneix el món dels vius i dels morts. És la festa de Chungyuan, la festa dels fantasmes. En una mena de Halloween oriental, els fantasmes, els espectres i els follets travessen aquesta porta i conviuen amb els vius. Per tal d'ajudar-los a trobar el camí de tornada, s'il·luminen els rius, es fan sacrificis als avantpassats i es fan les cerimònies fúnebres pertinents. La gent encén fanals que dipositen amorosament en els rius o al mar. D'aquesta manera ajuden els fantasmes a trobar el camí de retorn cap al seu món d'ultratomba. La llum representa la saviesa, la il·luminació. L'aigua és el flux de la vida. El lotus representa la puresa. Es desitja que la llum de la saviesa il·lumini la nostra vida i també la dels morts. D'aquesta manera, no oblidem el nostre lligam amb el passat. Retornant al món dels vius, recordem l'avís del llibre de l'emperador Groc de Medicina que diu: si s'aixeca el vent de ponent quan comença la tardor, hi haurà malalties pulmonars, afectant els punts de l'espatlla i l'esquena. Per tal de prevenir l'aparició d'aquestes patologies, els taoistes contemplaven el món que els envoltava. De la mateixa manera que ara és arribat el moment de recollir els fruits d'allò que hem sembrat i de resguardar-los per tal que a l'hivern tinguem reserves suficients, també ha arribat el moment de recollir les nostres energies vitals i tornar a concentrar el nostre chi, evitant els extrems de cansament físic i emocional.
La pràctica d'exercicis físics es farà sota el lema de la moderació. Una intensitat excessiva de l'exercici físic ens farà suar en excés i això conduirà a una pèrdua d'energia yin. Podem practicar mètodes de meditació, concentració i mindfulness per tal de regular el nostre estat emocional i evitar els extrems que poden causar diferents tipus de patologies. Compartirem l'amabilitat i la felicitat amb tothom amb qui ens relacionem i no ens la guardarem només per nosaltres. La quinzena de Chushu marca el final del predomini del Yang i el principi del regnat del Yin. En relació a això, els metges xinesos deien que a la primavera sentim somnolència, però a la tardor ens sentim esgotats. Tant la somnolència de primavera i estiu com el cansament i l'esgotament mental de la tardor tenen a veure amb una manca d'harmonia entre el yin i el yang en el nostre cos. Per això, els metges de diferents dinasties ens donen els següents consells. Assegura un bon descans nocturn. Dorm una hora més que durant l'estiu. Practica exercicis físics que mobilitzin tota l'estructura corporal i hidrata't, bevent el suficient. Els metges xinesos diuen, per evitar la sequera pulmonar durant la tardor, beu més i parla menys. Evita el vent fort. Un vent massa fort, sobretot si transporta pols o escalfor, pot ressecar les vies respiratòries altes. Evitarem el vent com si fossin fletxes. Ves a dormir d'hora i lleva't d'hora. Aquest era el secret de l'èxit de Benjamin Franklin segons les seves pròpies paraules. Ens retirarem entre les 10 i les 11 de la nit. No dormirem en corrent d'aire, tancarem les finestres. No dormirem amb aire condicionat o ventilador directe i ens taparem l'abdomen i la zona lumbar amb un cobrellit lleuger. Els calendaris antics divideixen la quinzena de Chushu en 3 períodes de 5 dies cadascun. Els primers 5 dies la liga comença a caçar ocells. 5 dies després, el cel i la terra esdevenen austers. I els darrers 5 dies, les collites arriben a la seva maduresa. I quin tipus d'alimentació pot ajudar a hidratar, a mantenir el yin i a conservar la nostra energia? Recordem que una dita diu que la malaltia entra per la boca. Evitarem, doncs, els aliments picants i fomentarem aliments una miqueta més àcids, com per exemple les verdures conservades en escabetx, els pickles, albergínia, tomàquet, mongeta tendra, arròs, porro, germinat de soja, enciam, les algues kelp, que ens ajudaran a reduir el colesterol, el bolet negre, per afavorir la circulació sanguínia, el blat de moro, que conté aminoàcids essencials, la carabassa, contra la hipertensió i la diabetis, la pastanaga, digestiva i rica en beta-carotè, la civada, que regularà el trànsit intestinal, i la magrana, una de les reines de la medicina tradicional xinesa. També seran beneficioses les peres, les pomes, l'ígnam, el litxi, el raïm, el plàtan, els dàtils i per la festa de Chushu, l'ànec, que es cuina de diferents maneres, totes d'elles especialment delicioses. La carn magra, el marisc, ous, làctics, llet de soja i sucs de fruita que no prendrem mai freds. Quan al treball de conservació d'energia, el Qigong, els taoistes proposen treballar uns tipus d'exercicis que relacionen les 24 vèrtebres de la columna amb els 24 períodes estacionals. A cada vèrtebra li correspon un dels períodes, un trigrama o un hexagrama del llibre dels canvis, un animal simbòlic, que intenta reflexar poèticament la relació entre l'ésser humà i el cosmos. La vèrtebra corresponent a la quinzena de Chushu és la segona vèrtebra dorsal. Els nervis d'aquesta vèrtebra s'expandeixen en el tòrax i l'esquena. En aquesta zona també es troba el punt número 12 del meridià de la bufeta, que pot combatre el dolor d'espatlla, la periartritis escapulohumeral, l'adormiment dels dits i la tos. Aquest punt bilateral a la columna porta el nom xinès de Fengmen, la porta del vent. La paraula Men representa una porta de doble fulla. Quan aquesta porta està tancada hi ha salut i vitalitat, mentre que, si queda oberta, els factors patògens com ara la humitat, el vent i el fred podran penetrar en el nostre cos. Per tal d'estimular aquesta zona mitjançant una meditació, seurem tranquil·lament en una habitació silenciosa, portarem la nostra concentració a la segona vèrtebra dorsal
I relaxant tot el cos, inspirarem lentament, imaginant que podem absorbir l'energia del cel i de la terra a través de tots i cadascun dels poros del nostre cos. En pausa respiratòria, imaginem que la vèrtebra es va escalfant i dilatant com un sol en miniatura que relaxa tota la tensió acumulada. Traient l'aire lentament, imaginem que l'energia de la vèrtebra il·lumina tot el cos, òrgans, ossos, vasos sanguinis. Repetirem aquesta visualització fins a 24 vegades, coincidint amb la respiració. L'exercici de Qigong associat als 15 dies del període de Chushu és el següent. Amb les cames creuades, o bé en una cadira, seiem amb l'esquena recta i girem el cap tranquil·lament a esquerra i a dreta, lentament i pausada. Simultàniament, amb el dors dels punys, anirem picant tota l'esquena de dalt a baix 35 vegades. El moviment del cap anirà alliberant la segona vèrtebra dorsal i el cop amb els punys, que serà sempre gradual i suau, relaxarà tota l'esquena. Estimula tota la zona, de baix a dalt, tant alt com puguis, i tornes a baixar 35 vegades. Seguint aquests consells, podrem viatjar junts a través de la quinzena de Chushu, el mes dels fantasmes, amb serenor, salut i harmonia. Moltes gràcies per haver-nos acompanyat fins aquí. I si és la primera vegada que vens, recorda subscriure't i activar la campaneta per rebre totes les notificacions. Moltes gràcies de nou i adeu!